Aquest és el vídeo del segon objectiu del sensor d'inducció. Aprofitarem les connexions que ja teníem de l'objectiu anterior i li afegirem el Wally, que ja vam fer anteriorment, i també el servo, que també vam fer. De què es tracta? Doncs de simular una cadena de muntatge i que ens detecti si la peça és de plàstic o de metall. Hem posat el Wally a una distància aproximada de 5 centímetres, 5-6, la que vosaltres trieu. Quan detecti que la peça està aquí, llegirà. Si el sensor li diu que s'encén el LED d'aquí baix i diu que és metall, automàticament s'encendrà el LED verd i el servo girarà a l'esquerra, a 0 graus. Si per contra, quan detecta moviment no detecta metall, s'encendrà el vermell, indicant que és plàstic, i el servo girarà a la dreta a 180 graus. I al cap d'uns segons tornarà a la posició de descans, que és 90. Recordeu deixar 3 o 4 segons entre lectura i lectura perquè no hi hagi falsos negatius. D'acord? A més, també, ara activarem, com hem fet abans, doncs, la consola que surti per pantalla si és plàstic o metall. Comencem. Agafo la de metall, per exemple, i fixeu-vos, és metall, el servo ha girat a l'esquerra i ara ha tornat a la seva posició, així com el LED verd. I si mirem a la consola, ens ha posat metall. Molt bé. Tornem. Torna a ser metall, per exemple, o el que vulgueu. Veieu? Verd. El servo ha girat a l'esquerra. El LED s'ha posat verd i ara ja, a cap d'un d'aquests 3 o 4 segons, ha anat a posició de descans i la consola ens ha posat un altre metall. Si ara, per contra, agafem el de plàstic i l'apropem, veurem que s'ha encès el vermell perquè és plàstic, el servo ha anat a la dreta i ara ha anat a posició de descans. I si mirem a la consola, ens ha posat no metall. Si ara, per exemple, tornem amb el metall, veieu? Ara ens ha fallat. Què ha passat? Que he posat la peça de metall més allunyada del que calia. Per tant, això és un fals negatiu. D'acord? Tornem a provar. Passa sovint, no patiu per això. Veieu? Ara ha anat bé, el trec, el servo torna a la seva posició i fixeu-vos que ara sí que ens ha posat metall. Fixeu-vos que l'anterior era un fals negatiu perquè no havíem apropat bé la peça al sensor. Recordeu que és un dels hàndicaps, dels problemes que tenen els sensors d'inducció, que no cal que toquin, però has d'estar a mil·límetres, 3-4 mil·límetres de distància.